Contes clàssics. Les escales del gegant. Fa molt de temps, en un illot rocós de la costa irlandesa, hi vivia un gegant temible. El gegant havia esculpit unes escales amb uns esglaons enormes de l'alçada d'una casa que pujaven cap a un turó. I al capdamunt, envoltat de núvols, hi havia construït el seu castell. Si més no, això deien els vilatans de l'illa, perquè cap d'ells no havia vist el castell, ni el gegant tampoc, la veritat. Amb un cop de timó allunyaven les barques de l'illot i mai s'havien atrevit a pujar els esglaons per por del que poguessin trobar dalt. Però un dia, un nen del poble va sortir a cavalcar. Sempre li havien dit que no s'acostés al penya-segat que donava al castell del gegant, però sense adonar-se'n es va trobar al cim del penya-segat, al punt més pròxim a l'illot. Mentre pensava què hi devia haver boira enllà, es va sentir un terrabastall. Una ombra enorme es va projectar damunt seu i del nen ja no se'n va saber res més. Al poble hi vivia un ferrer que de vegades tenia somnis premonitoris. Molt sovint li deien coses com ara que s'havia deixat les claus al costat de la graella de la llar de foc. Però un any després de la desaparició del nen, el ferrer va tenir un somni extraordinari. Al somni se li va aparèixer el nen muntat en el seu cavall blanc. Va dir al ferrer que estava captiu al castell del gegant i li va suplicar que l'anés a rescatar. El ferrer va pensar que tenia coses millors a fer que anar al castell d'un gegant. Com puc saber si és veritat? Potser és una fantasia meva. Com a prova et deixaré una penyora. De sobte, el cavall va alçar una pota i tot es va tornar negre. L'endemà, el ferrer va trobar un clau de la ferradura del cavall a sota el coixí i es va veure un blau en forma de ferradura al bell mig del front. Llavors el ferrer va anar cap al penya-segat i es va posar a mirar l'illot i les enormes escales del gegant. Estic sonat. Faré una ximpleria per culpa d'un somni. El sol ja es ponia quan el ferrer va amarrar la barqueta en una roca. Al seu davant s'erigien els esglaons gegants. Semblava impossible pujar-los, però sabia que ho havia d'intentar. Va panteixar i esbufegar i panteixar més encara. Ja era prop de mitjanit quan va pujar l'últim esglaó i es va trobar davant de la boira que amagava el castell del gegant. Va respirar fondo i es va endinsar en el núvol. Avançant a les palpentes, va arribar a l'altre costat on es va trobar una porta negra enorme. Com si l'hagués percebut, la porta es va obrir de bat a bat per deixar-lo passar. El ferrer hi va entrar de puntetes. Es va trobar amb un corredor molt llarg i fosc. L'il·luminaven unes teies petites. El ferrer avançava amb cautela. Es va trobar amb una altra porta i de cop i volta la porta es va obrir i va aparèixer el gegant en persona. Era un ésser temible. Darrere seu hi havia els seus guardians, que no eren ni persones ni animals. Qui gosa destorbar el meu sopar? Soc l'home més valent de tot Irlanda i he vingut a rescatar el nen que vau segrestar l'any passat. Entesos! Porteu els nens! Els guardians van cobrar vida. Van obrir una porta enorme i en va sortir un nen muntat en un cavall blanc. I un altre. I un altre. I un altre. Al final hi havia 8 nens idèntics muntats amb 8 cavalls blancs idèntics davant del ferrer. Si tries el nen de debò, però sense fer cap pregunta, us en podreu anar. Però, si t'equivoques, ho pagaràs amb la vida. El ferrer va empassar saliva. Es va ficar les mans a la butxaca per aturar la tremolor i hi va trobar el clau que el cavall havia deixat a sota el coixí després de clavar-li la guitza. I se li va ocórrer una idea. Va mirar les ferradures del primer cavall, tenia tots els claus. I va mirar les del segon, del tercer, del quart. El gegant es començava a impacientar. Ja n'hi ha prou. Tria d'una vegada. El ferrer va mirar l'última ferradura i, pam, li faltava un clau. És aquest nen. El gegant es va veure obligat a complir la seva paraula. I poc després, el ferrer, el nen i el cavall blanc navegaven en la barqueta cap a l'illa. Però, des d'aquell dia, cap altre nen no va cavalcar fins al cim del penya-segat, ni ningú va tornar a pujar les escales del gegant.